Fins ara, totes les institucions el que han prioritzat ha sigut el seu propi model d'organització i han intentat fer estructurar tot el seu funcionament envers els seus horaris de treball, els seus torns de treball, les seves maneres de fer. Actualment, però, hi ha una veu crítica dintre del sector que diu que ja que treballem amb persones, ens hauríem de centrar en les persones i que no totes elles s'adapten de la mateixa manera i funcionen de la mateixa manera dintre de les organitzacions. Per això, aquest curs el que intenta és ensenyar a l'alumne a replantejar aquells objectius que venen donats des de l'organització i centrar-los no tant en un plàning establert per la direcció del centre, sinó en un plàning establert per les necessitats de les persones i especialment per les característiques i capacitats de la persona. Podem potenciar així tot el que són les AUBDs de manera més intensa.